El projecte per a la construcció del perllongament de la carretera C32 entre Blanes i Lloret de Mar ha tornat a fer 10 passos enrere després que la Generalitat hagi decidit reiniciar tots els tràmits i anul·lar el procés anterior, que portava cua des de l'any 2000 i es va aprovar definitivament el 2016. La burocràcia encara en va endarrerir les previsions d'inici fins passat l'estiu del 2017, basant-se en l'impacte ambiental redactat el 2000. Quan ja s'havien adjudicat els treballs, diferents entitats del territori van interposar un recurs que va portar el Tribunal Superior de Justícia de Catalunya a suspendre cautelarment els treballs. El conseller Rull assegurava aquest passat juliol que havien estat curosos en tot moment. Nosaltres hem passat 3 declaracions d'impacte ambiental. Hem mirat de fer les coses amb els termes, no només allò que ens exigia la llei en l'àmbit de tramitació ambiental, sinó que hem anat més enllà. I això és el que estem explicant a la jutgessa, estem explicant en els tribunals, que la tramitació, des d'un punt de vista ambiental, ha estat absolutament adequada. Aquesta setmana, el Diari Oficial de la Generalitat ha publicat l'anunci del nou projecte i s'ha tornat a sotmetre a exposició pública l'estudi informatiu i d'impacte ambiental per tal que s'hi pugui presentar al·legacions. El nou escrit presenta el mateix traçat aprovat el 2016, si bé introdueix millores ambientals que ja es van acordar a la Comissió Territorial. Les obres d'aquesta carretera han de permetre descongestionar l'accés a la Costa Brava Sud, que l'estiu arriba a suportar prop de 20.000 vehicles diaris.